fa bona solana avui, en el 546 dia de pandèmia, on gran part de l'alumnat valencià es troba encetant curs a unes aules en què han canviat alguna cosa en relació a l'any anterior. Ha canviat el fet de la presencialitat total i el nombre d'alumnes per aula, xifra que molt me tem que segons quines escoles privades i concertades faran pujar en breu. Des que no hi ha limitació horària nocturna arreu les comarques valencianes, diuen que les concentracions juvenils s'han disparat i hom espera que el cap de setmana arriba a cotes altes des que en març del 2020 es va decretar l'estat d'emergència sanitària. Que estem com a carabasses no hi ha per què dubtar-ho si es té en compte les agressions homòfobes que es provoquen i la clàssica mania catalanofòbica a les portes sempre de la Diada Nacional dels Territoris situats al nord del nostre país.